Sí, bueno, aquí que n'hi ha un encreuament de camins, podríem pintar en aquella pedra mateixa, així la gent que vinga d'allí veu la marca i la que veu d'ací també. Són membres de l'associació El Pas i estan senyalitzant el primer tram d'un nou sender de gran recorregut entre Dénia i Xaló. El projecte del camí és un itinerari que està senyalitzat en marques de GR. Un GR és un itinerari que contempla més de 50 quilòmetres. I també tenim previst el fer una guia per a que la gent reforçar el que són les marques, per a que la gent no es perda. El sender recorrerà més de 700 quilòmetres per la nostra comunitat, les Illes Balears i Catalunya. És un projecte de senderisme cultural que el que pretén és enllaçar els pobles del País Valencià des de la vessant cultural, ambiental, social. També cal destacar el valor mediambiental del recorregut. Un dels atractius d'aquest senders és, sens dubte, el seu patrimoni cultural i natural. En aquest cas trobem una olivera mil·lenària que els senderistes aprofiten per esmorzar. Amb este recorregut, la Comunitat Valenciana comptarà amb més de 6.000 quilòmetres de senders homologats. Les imatges que ara veuran tenen la força de ser el